Una de les coses bones de comunicació és que toquem moltes tecles i això vol dir que parles amb molta gent i que reps inputs d'informació de molts departaments. Això també et permet estar al dia de què està passant a l'empresa en tot moment. El SEM és una empresa que crea interès. Llavors, moltes de les peticions ens arriben des de fora, és el propi mitjà qui es posa en contacte amb nosaltres. Llavors, en funció del tema que volen conèixer, doncs tanquem una data, busco a les persones que donaran resposta a aquesta petició, siguin uns caps territorials, sigui personal assistencial, i llavors, depèn si és un reportatge, una entrevista, doncs és una preparació o és una altra, no? Quan ens toquen al carrer, doncs agafem un vehicle, fem seguiment de la unitat perquè coneguin des de prop com es treballa al SEM, i quan és una entrevista doncs els citem aquí normalment a la seu central i busquem un espai perquè puguin fer l'entrevista. Les dones de comunicació som canyeres, en general. Quan tenim un objectiu anem a per ell, intentem arribar-hi de la millor manera, però sí que ens centrem per aconseguir-lo. I estic molt contenta d'estar aquí perquè és una feina que cada dia aprens coses. O sigui, porto 15 anys a l'empresa, 9 a comunicació i no és una feina avorrida. Tenim la sort de que comunicació cada dia és diferent, no? Però és que a part cada dia aprens coses i això és molt gratificant.